Bona nit. L'Ajuntament de Cardedeu vol començar a fer passos perquè els horaris s'adaptin als estàndards europeus. Com a primeres mesures, s'avançaran algunes funcions al CQK i a l'Esbarjo. A més, el ple de febrer se celebrarà a les 4 de la tarda, 3 hores abans de l'habitual. Avui també us parlarem de l'augment de població durant aquest últim any a Cardedeu. I és que, segons el padró, Cardedeu té 240 veïns i veïnes més que a principis de 2015. En la plana cultural, veurem la sessió del Tastautors 2016 d'aquest cap de setmana. En aquesta ocasió, el concert ha anat a càrrec del grup granollerí Setembre, presentant el seu primer disc, Les Hores Trobades. Els acompanyava sobre l'escenari Ovidi el Cub. De tot això i de molt més en parlarem al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem. La conciliació laboral i familiar és un camp de batalla des que als anys 80 el Partit Comunista Italià va posar aquesta qüestió sobre la taula. La discriminació cap a les dones per haver d'assumir tasques en l'àmbit productiu i també en el domèstic ha forçat polítiques per pal·liar aquesta situació. Tot i això, encara queda molt de camí per recórrer. A Cardedeu hi ha dues escoles bressol municipals que garanteixen l'educació entre els 0 i 3 anys. A més, també hi ha un programa d'activitats extraescolars que permet descarregar als pares i mares de l'atenció als infants més enllà de l'horari lectiu. Des de l'Ajuntament de Cardedeu és precisament en aquest àmbit on es pretén concentrar els esforços per conciliar la vida laboral i familiar. Tenim intenció, de continuar fent més activitats a tarda perquè entenem que és una franja horària que toca cobrir amb intensitat. Efectivament, hi ha moltes llars on els pares i mares treballen fins prou tard i, en canvi, la canalla surt de l'escola a 4:45 i, per tant, està clar que aquí toca dedicar una certa intensitat de serveis. Més enllà de facilitar la compatibilitat de la feina i la cura dels infants, un altre dels reptes municipals és qüestionar la conciliació com un problema únicament femení. En aquest sentit, la finalitat passa per estimular un repartiment més equitatiu entre homes i dones. Emprendre mesures per adaptar els horaris a uns costums que s'acostin més als de la resta d'Europa. Aquest objectiu d'avançar l'hora dels àpats i acabar abans la jornada laboral necessita, però, de la implicació de molts agents socials. És per això que des de l'Ajuntament de Cardedeu s'estan impulsant accions puntuals per fomentar aquests hàbits. La reforma horària és una iniciativa encapçalada per les entitats del tercer sector davant la tendència a estar presencialment de manera excessiva al lloc de treball i a fer els àpats més tard del compte. Corregir aquests problemes permetria disposar de més temps per dedicar-se a l'oci, les activitats associatives o la família. Tot i que realitzar la reforma horària necessita d'un consens social on intervingui des del comerç a la indústria, passant per la cultura i l'educació, l'Ajuntament de Cardedeu aposta per petites modificacions que propiciïn aquest canvi. Avançar els horaris d'alguns dels espectacles o mirar que algunes de les activitats que es fa des de la restauració també poguessin fer-se en horaris una mica més d'hores. El que intentarem d'alguna manera és que el que fem nosaltres, que encara no està tancat del tot, vagi en aquest àmbit específic, el de la cultura. A més d'adaptar l'horari del Centre Cultural i l'Esbarjo Verdi, de cara al febrer també s'avançarà 3 hores al ple municipal, que passarà a celebrar-se a partir de les 4 de la tarda. La manca de pluges i les altes temperatures estan creant una situació de sequera anormal per l'època de l'any en què ens trobem. És per això que els bombers voluntaris de Sant Antoni de Vilamajor demanen extremar les precaucions davant el risc d'incendi. En els últims 2 mesos, les precipitacions al Vallès Oriental han estat mínimes. Aquesta manca de pluges està provocant que l'estat dels boscos i els embassaments se n'estigui ressentint. El nivell dels pantans se situa a dia d'avui en el 71%, quan ara fa un any, en aquesta època, era del 96%. Davant aquesta situació, es recomana augmentar les mesures per evitar incendis. Des dels bombers voluntaris de Sant Antoni de Vilamajor, s'aconsella no encendre cap tipus de foc. Com està tot molt sec, els boscos, la gent que va d'excursió, la gent que va a fer pícnics, campistes, inclús la gent de les urbanitzacions que fa barbacoes, estem tocant un risc semblant a la campanya forestal. O sigui, avui en dia, a l'hivern,
pot haver-hi un GIF, que és un gran incendi forestal, com podia haver-hi fa 5 anys a ple estiu. Si la situació de sequera no es reverteix, caldrà parar també especial atenció durant la Setmana Santa, donada la major afluència de persones al bosc. Cardedeu és un dels pocs municipis que continuen creixent al Vallès Oriental en un context d'estancament de la població. El 2014 hi havia 17.700 persones i aquest 2015 s'ha tancat amb gairebé 18.000, el que representa un augment de l'1,35%. Anem fins a casa la Mireia i en Gerard, que aquest any han tingut bessons. Què? Es diuen Marina i Joan. Són bessons i van néixer el 28 de setembre del 2015, any que Cardedeu ha experimentat un creixement de població de l'1,35% respecte al 2014, segons les dades oficials del padró municipal. Jo crec que ens vam decidir tenir en Joan i la Marina, que no sabíem que érem dos, més que res perquè en teníem ganes i ja molts amics en tenien i sempre ho havíem volgut ser pares i mira, al final ens vam decidir. Es creu que l'augment de la població és un efecte de l'arribada de persones en edat de tenir fills i pel fet que Cardedeu és un bon lloc per tenir criatures. Perquè jo crec que molta gent busca la tranquil·litat d'un poble, a l'escola, a peu o en bici, i no haver de suportar no sé quants cotxes i això, jo crec que això té un preu i que molta gent a l'hora de tenir els fills és el moment que fa el pensament de... ja que potser d'agafar un pis més gran o alguna història així, doncs hi ha moc i busco un altre lloc amb més qualitat de vida. La població al Vallès Oriental va créixer l'any passat de manera tímida, concretament un 0,14%. Juntament amb Cardedeu, les Franqueses i Paret són els municipis de més de 15.000 habitants que han mantingut un creixement remarcable en un context d'estancament de comarca en 400.000 persones. Ja fa temps que als Estats Units es va apostar per la construcció industrialitzada en sec per tal de reduir costos, energia, temps i també per garantir un confort tèrmic màxim. Ara us ensenyarem una casa de Cardedeu que es construeix de la mateixa manera. Aquesta estructura s'ha fabricat en 8 hores i s'ha muntat en 9 dies i 4 persones. És l'anomenada construcció industrialitzada que juga amb dos factors: rapidesa constructiva i aplicació molt ràpida de materials de qualitat. En el moment que veiem que el totxo se'ns dispara, que la casa doncs, no podem assolir-la, que comencem a buscar altres opcions. Amb una tradicional construcció, parlem, tenim un 20% de materials, de cost de materials i un 80% de mà d'obra. Aquí és a l'inversa. Aquí tenim un 80% de materials i un 20% de mà d'obra. El que a la vegada representa un 85% menys de consum que una casa tradicional. Nosaltres tenim consums de 34 kW i això és simplement que ficar les capes que necessitem per assolir aquest tipus A. Una tipus A feta a Cardedeu, doncs Cardedeu està en una zona C2, climàticament parlant. Cada zona climàtica requereix uns aïllaments específics per aconseguir sempre la classe A. La classe A el que ens permet és tindre un estalvi energètic d'un 80% en base a una tradicional i també doncs, que podem assolir casa passiva que encara consumeix molt menys. Tota Europa va dirigida cap a l'estalvi energètic i la construcció en sec. I és que a partir del 2020 totes les vivendes particulars que es construeixin a Espanya hauran de ser de consum energètic gairebé zero. I ara anem cap a Sant Pere de Vilamajor per parlar de llops. I és que aquesta espècie va reaparèixer a Catalunya el 2004. L'entitat Signatus els estudia per tal de sensibilitzar la població. Ho fan a través de tallers i activitats on s'interactua amb la Lupus, una lloba socialitzada. Seca, Júlia. Signatus va sorgir el 99... amb la idea de divulgar, de començar a divulgar i difondre sobre el llop, entenent que ja començàvem a tenir llop a Catalunya i a través d'activitats que permetessin conscienciar i divulgar sobre la importància de tenir l'espècie. Fa 80 anys que vam eliminar el llop de Catalunya i ara que d'alguna manera ja vam veure que amb certesa que tornava, doncs vam pensar que podia ser un bon moment per a través d'aquesta entitat, doncs, fer activitats, divulgar, conscienciar. S'ha adreçat a les famílies i amb la intenció de, el que deia abans, de conscienciar, de divulgar, a través d'activitats que els hi permeti experimentar i arribar a conèixer el llop. Aleshores, el que hem fet avui ha sigut un taller
que ens ha permès incidir en el tema de rastres, restes i entendre aquests indicis, el per què els trobem, del per què existeixen. Entenem que al darrere de tot el que hem trobat generalment hi ha un comportament. A través d'aquesta interpretació, a poc anem coneixent el llop i ha sigut la primera part al bosc. La segona part consisteix en interactuar amb un llop, amb un exemplar viu de llop ibèric, que es pretén que a través de l'experiència personal els hi quedi la sensació de l'activitat doncs, agradable. El fet d'haver pogut interaccionar amb un animal, doncs, acabes l'activitat d'una manera molt diferent, no? Que no si no hagués sigut així. Que davant té una presa, aleshores és una manera de preparació, no? Ha estat sempre estigmatitzat, ha sigut una espècie que sempre ha estat perseguida i els contes dins la nostra cultura així ens ho demostren, no? Aleshores, aquestes activitats que et permeten treballar amb animals i tenir experiències, sensacions més personals i veure realment com pot ser l'espècie, doncs ens ajuden, no?, a equilibrar una mica aquesta balança. Val? Sí que és veritat que hem d'anar una mica en compte, perquè clar, avui ells han interaccionat amb un animal que està socialitzat, és a dir, ha crescut amb nosaltres i s'ha criat amb nosaltres i no li té por a l'home. Clar, aquesta no és la realitat del llop. La realitat del llop és que realment ens té molta por i és molt difícil veure llops. A vegades és important tenir-ho en compte en quant a no crear aquest efecte contrari a la gent que ens fa les activitats. No? Nosaltres hem interactuat, hem ofert sensacions, què és el que volem, perquè puguin començar a canviar el pensar sobre aquesta espècie. Però sí que és veritat que quan surtin al bosc, en un lloc on puguin haver llops, doncs el llop no se'ls aproparà, evidentment, com ara, sinó tot el contrari. Fugirà i és molt complicat l'observació. Per tant, treballem en una línia, però hem de donar a conèixer l'altra, també. Val? I aquí hi ha un punt que per nosaltres és molt important, que sempre comentem, que des del 99 hem començat a editar i elaborar materials, però mai hem tingut tant d'èxit com el dia que vam començar a treballar amb la Lupus. Tot just quan la Lupus va néixer, al cap de 15 dies vam anar a buscar-la. A partir d'aquí ens trobem amb un cadellet que ja se li han obert els ulls i se li han destapat les orelles i té un entorn al seu voltant per descobrir. Aquí és important començar ja a treballar, que tot el primer que vegi siguem nosaltres, no? Les persones. En aquest cas, la meva família i jo doncs, hem fet una feina de trucalatge important. Relacions que s'estableixen entre el llop i l'Ignasi, les relacions de, com dins d'un grup d'individus, doncs, relacions de superioritat, d'amistat. Un referent en el qual treballa molt més amb aquell llobató i posteriorment altres individus. I això és molt important perquè el llop, o qualsevol gos, qualsevol animal, el problema que té és quan té por. Aleshores, si nosaltres en aquest període li traiem tota la por perquè està acostumat al som, a les persones, etc, etc, ja no tenim davant un exemplar potencialment perillós. Ara fem una visita al Museu Arxiu Tomàs Balvei per veure un tast de l'exposició Curiositats Farmacèutiques. S'hi exposen estris i medicaments d'Alfons Balvei que es podien trobar a les farmàcies a finals del segle XIX i també a principis del segle XX. Alguns d'ells han perdurat fins a l'actualitat. Són curiositats farmacèutiques originals de finals del segle XIX i principis del XX. Tots ells exposats al Museu Tomàs Balvei de Cardedeu en el marc de la Farmàcia Rural Balvei, que precisament és una de les més antigues i completes conservades a Europa. El que hem intentat és explicar algunes fórmules magistrals d'aquelles que es feien servir abans i que, evidentment, s'elaboraven en els laboratoris, allà darrere la robotiga
de la farmàcia, intentem ensenyar i explicar, és amb quins estris i aparells es dispensaven. Entre tots ells, l'aigua del Carme és un dels productes que pot generar més curiositat. I és que a alguns els costava diferenciar entre el bon i el mal ús dels medicaments. Hi ha uns col·lectius, a vegades doncs, els col·lectius religiosos, etc., que podien beure amb excés l'aigua del Carme i hi havia fins i tot alcoholisme derivat d'aquest producte. L'exposició vol explicar el que hi havia abans, però també el que hi ha ara. Per això, en les properes setmanes incorporaran medicaments actuals per comparar els productes que tenen la mateixa funció. Tot plegat produït per la xarxa de museus i farmàcia amb la col·laboració de la Fundació Concòrdia Farmacèutica. Alidé Sans i Bercel van ser els encarregats de donar el tret d'inici del Taüts d'Autors. Divendres passat, el cicle de concerts seguia i ho feia de la mà de Setembre, un grup granollerí, i de Ovidi el Cub, dues propostes diferents que van omplir la Sala Sarau. Van donar-se a conèixer amb el seu primer treball el mes de setembre i Coincidències, el grup també s'anomena així. Amb aquests mesos de vida hem pogut escoltar el seu tema Júlia a diversos mitjans de comunicació, aparicions a les ràdios i televisions i també a Granollers, on van fer el concert de presentació l'octubre passat. Durant tots aquests llargs anys, deixant-ho córrer. Aquest cop venien a Cardedeu i ho feien en un cicle de concerts tan destacats com és el Tastautors. El quintet, format per Juanjo Rubio, la cara visible del grup i compositor principal de les cançons, acompanyat per Jordi Revilla, Frederic Font, David González i Jordi López, vam oferir un concert curt però intens. Les Hores Trobades és el nom del seu disc de debut, un disc que defineixen com un plantejament de vida i en el que han explicat el pas del temps. L'única premissa que teníem a l'hora de fer cançons és que melòdicament funcionessin només amb la línia de la veu i una guitarra acústica o un piano, i que tots els instruments que hi suméssim realment estiguessin aportant alguna cosa a l'arranjament, a la cançó. I buscar la senzillesa, i que a vegades és el més complicat, i fer que funcioni. La veritat és que promocionalment molt bé, perquè el single està funcionant molt bé i en Picap estan molt contents també, i nosaltres també. El tema concerts és més complicat, també estem en una època de l'any que no n'hi ha gaires, però no ens podem queixar, n'hem fet alguns i va bastant bé la cosa de moment. Després d'aquesta presentació va ser el torn de gaudir d'un espectacle que porta temps girant per Catalunya. Es tracta d'un homenatge a Ovidi Montllor. L'artista, el cantant, el pallasso. L'exdiputat David Fernández, el músic Borja Penalba i el poeta David Caño són grans admiradors de l'actor i cantautor. D'aquesta admiració han creat un espectacle a través de poemes, música i reflexions. La llibertat, el meu país, no es demana, es pren desobeint. Sí, desobeint. Desobeint. Per viure, per no fugir, per fer caure els mites, per ajuntar-nos, per dir que sí, que ara volem desobeir contra farsants, lladres senyors, banquers polítics, estafadors. Diem que sí, que som aquí i ara volem desobeir. I ocupar els parlaments, prendre les caixes, estar amb la gent, salvant les cases, tancant els fies, senten presents, senten nosaltres, sent imparables. Diem que sí, que som aquí, i ara volem desobeir. I abans també hi érem, i ara encara hi som, amb mil raons, contra els culpables, legisladors, merda de gàngsters, putes mordasses, il·lustres prohoms de la cultura, de l'obediència i la submissió. I encara sort, que només diem desobeir i no... Esmola Beleina, empunya la forca, encén un bon foc, que baixa la turba dels qui no tenen por, que baixa la turba dels qui no tenen por, que si ara és l'hora, que si ara és l'hora, doncs que comenci el joc, si ara és l'hora, que comenci el joc.
oblidem els caps de joia i de rots, i serà poble el nostre nom, i seran futur les nostres. El proper 7 de febrer, la mitja marató Granollers-Les Franqueses-La Garriga complirà 30 edicions. Per fer-les possible, a més dels corredors, són indispensables també els voluntaris que s'encarreguen de tota la logística de la cursa. L'Institut Manuel Raspall de Cardedeu es va implicar en aquesta tasca des de la primera edició. Ara, 30 anys després, ho recullen en una exposició. I és que any rere any, prop d'un centenar de voluntaris d'aquest institut s'encarreguen dels avituallaments en el quilòmetre 5 i 15 durant la cursa. L'exposició inaugurada avui està en els passadissos del centre educatiu. Aquesta exposició doncs, és amb motiu de la coincidència amb els 30 anys, no només de la col·laboració de l'Institut amb la mitja, sinó de la mateixa mitja. És a dir, que hi ha tantes edicions com col·laboracions ha fet l'Institut. I pensem que pel moviment que fa d'alumnes i pel moviment que fa de professorat, doncs, era important commemorar-ho com cal. L'Àlex ens va trucar, ens va dir, escolta, ens interessaria, ens vam apuntar de seguida i s'ha fet. Diguem-ne-li, nosaltres hem fet una certa divulgació, hem buscat els nostres arxius, ells també han fet crida a la gent i tot el material que hi ha aquí és sumatiu, és de molta gent que ha col·laborat. Nosaltres posem el punt final a l'informatiu d'avui. A continuació us deixem amb un nou capítol del Batalleta sobre el canvi de nom a l'Avinguda Bandera Espanyola. I no canvieu de canal perquè després podreu seguir el capítol de Som 3 i tu dedicat a la banda XY. Nosaltres tornem com sempre amb més informació en directe el dijous a partir de 2:15. Bona nit. Bona nit.